En motiu de la celebració del Dia Internacional de les Dones, el dia 8 de març, s'han fet una sèrie d'actes destinats a visibilitzar la lluita per la igualtat entre homes i dones. Aquests actes han estat organitzats per l'associació Dona Viva, la Taula de Dones, associacions socials i culturals, l'Institut Domènec Perramon, la Biblioteca Antònia Torrent i Martori, l'Escola Dansa La Riera i el programa Distàncies de Ràdio Arenys de Munt i l'Ajuntament. Les activitats van començar dilluns amb l'exposició de punts de llibre a càrrec dels alumnes de quart d'ESO de l'Institut Domènec Perramon, que estarà oberta fins al dilluns 20 de març. Ja divendres, la Sala Municipal va acollir la conferència Dones dins el silenci, a càrrec de Luisa Méndez, lluitadora proactiva del reconeixement social de la dona. Em centro en dues dones que per mi són molt importants. Podia haver escollit moltes, però jo he centrat en l'art. I llavors parlaré de Wanda Landowska, que va ser una pianista molt poc reconeguda i a més va ser una mica precursora de quan no es podia escoltar a Bach, ella va fer una restauració de moltíssims instruments antics. I després parlaré d'Alicia Sánchez Saornil, que va ser una militant de la CNT, que també va lluitar moltíssim per la dona, va fer moltíssim a la CNT perquè la veu de la dona s'escoltés i també va acabar una miqueta allunyada, oblidada per aquella part dels homes que no interessava gaire. La vetllada va acabar amb l'actuació del grup Les Filles de Lilith, que van mesclar música, poesia, pintura i dansa. Diumenge al matí, el grup de balls en línia de la Regidoria d'Igualtat van fer una ballada que portava per títol Ens movem per la igualtat. Després hi va haver la lectura del manifest institucional amb representació de tot el consistori. Després, els presents van gaudir de l'espectacle La Terra és Dona, a càrrec de l'Escola de Dansa La Riera, que va constar de balls de tot tipus d'estils realitzats per nois i noies de diferents edats. Doncs a nivell d'Arenys de Munt, crec que aquest 2017, que és un seguiment del 2016, hem augmentat en quant al treball respecte a la desigualtat de les dones. Això vol dir que el pla d'igualtat que varen aprovar fa 4 anys hem estat treballant i que cada vegada estem incidint més en aquest tema. Sobretot a nivell d'institut, on la tècnica d'igualtat de gènere treballa durant tot l'any amb els joves, que són els que han d'interioritzar aquest valor de la igualtat respecte als homes. A la mateixa vegada, nosaltres de la regidoria també treballem, estem fent un llibre de dones per Arenys de Munt, estem treballant conjuntament amb Dona Viva i finalment durant el mes de març no és que hagin concentrat totes les accions en el 8 de març, sinó que durant tot el mes anem fent accions que el que pretenen és visibilitzar les dones d'Arenys de Munt. A nivell general, passes enrere, com sabeu, tenim un president als Estats Units, el senyor Donald Trump, que està completament en contra de l'avortament i de moltes altres accions de dones. I a nivell estatal, sabem que el bisbe d'Alcalá de Henares, per exemple, va dir que nosaltres serem inferiors als homes, i a nivell de Catalunya, el bisbe o arquebisbe de Vic acaba de dir que no són tan intel·ligents com els homes. Per tant, no estem avançant, o potser hem avançat molt en lleis, però la realitat ens està dient que estem retrocedint en aquest àmbit. Van ser les 3 úniques dones que van aconseguir el seu escó. Finalment, hi va haver la lectura d'un text que portava per nom Recordem-les, en record de les dones que han obert camí per la igualtat. Nascuda a Bóixols l'any 1883.